Víctor García Tur, benvingut a Terrícoles, escriptor i dissenyador gràfic i oftalmòleg, si ens hem de creure també. Exacte, la coberta, contracoberta de l'últim llibre, El País dels Cecs, publicat per Proa, Premi Mercè Rodoreda de Contes, un volum amb 6 històries, jo diria dues de les quals són gairebé una novel·la curta, no? Una novel·la, sobretot l'última per extensió i per intenció. Jo començaria, de fet, per l'última, perquè em sembla aquesta teoria de l'iceberg que dona una mica la clau de lectura de tot el llibre, en el sentit que tot plegat és una celebració, i ho dic en paraules de la narradora, de la promiscuïtat de la literatura, no? Sí, promiscuïtat literària. Com es poden barrejar gèneres, com es poden barrejar autors, com es poden fer creuaments, no sé, m'imagino això, creuaments d'autors, no? Què passa si... És la clau, de fet, de l'últim text. Què passa si Moby Dick estigués escrita per Dickens, no? Què hauria passat? Intento, no sé, capgirar-ho tot i deixar com el panorama literari una miqueta destaturat. És la manera que m'interessa fer la literatura. No, no, barrejant, a més, això, versions, reescriptures, barrejant gèneres, autors, però també això, estils, tons i intencions, no? És una mica aquell gran mosaic de cites de Júlia Kristeva que travessa la literatura, que dialoga amb ella mateixa i que travessa èpoques i que a la vegada crea un artefacte nou. Clar, literatura amb molta literatura. Clar, sempre penso que abans de ser... Ara diré una obvietat, no? Però que abans de ser escriptors som lectors. I al final, quan escrivim, tenim molt present totes les lectures, no? Tota la lectura que hem fet acaba sortint allà, no? I costa, a mi em costa, de fet, fer literatura sense fer referència a les lectures, totes les lectures que, no? que carrego al final. No, però a més, és una referència d'això que et dic, no? Que té, no acaba caient en el to d'assaig, sinó que, a més, busca configurar una història nova. És a dir, fins al punt que arribes a dubtar una mica a la Borges, ja trobarem després a Borges un altre cop, arribes a dubtar, bueno, això va passar així, això és real, aquest títol és inventat, no? Aquest és un dubte que també fa que sigui una literatura enjugassada, en el fons. Totalment lúdica, o sigui que sí, no estic fent assaig, és a dir, quan parlo d'altra literatura no ho faig amb to assagístic, sinó que penso que és més una mena de festa, una mena de carnaval, no? La gent s'ha disfressat dels seus autors favorits i les cites reapareixen allà i les idees d'altres autors, no? Com que són celebrades amb, bueno, per això mateix, perquè el que et deia, perquè som lectors i perquè ens ho hem passat molt bé llegint i per tant volem tornar a posar en marxa tot això que ens ha quedat aquí, no? En aquest sentit és molt pertinent l'aparició d'una imatge que fa servir, una imatge física, de Max Beerbohm, al principi i al final del llibre, un senyor que retorna un llibre a la biblioteca 25 anys més tard, no? I això em portava una frase que també apareix a l'últim conte, que diu: la literatura sempre s'agafa prestat. Fins i tot un llibre que t'ha acompanyat, però que com que tu has fet una aportació, dius, no, això, diguem-ne, he modificat la història de la literatura, però gràcies també a això, no? Sí. És una manera també de protegir-me després d'agafar materials d'altres, agafar o de robar directament. Aprofito aquesta vinyeta del Max Beerbohm, és una vinyeta doble, no? Una, la primera obre el text i l'altra la faig servir per tancar. La primera vinyeta és un autorretrat del Max Beerbohm que surt corrents d'una biblioteca, no? I s'amaga un llibre, ha robat un llibre. I la segona vinyeta és el Max Beerbohm allò amb una barba llarga, no? Han passat 60 anys, i retorna el llibre a la biblioteca. Llavors, jo vull pensar que jo he agafat idees d'altres, no? Però aquesta és la meva aportació. Al final he fet una mena de restitució, no? He agafat, prestat, però aporto també alguna cosa. Tu has robat mai un llibre a una biblioteca? Vaig robar quan era nano, més... Un llibre molt absurd, que era com un manual de la supervivència, i no sé, crec que és allò de... l'oportunitat de fer el ladrón, que el vaig robar perquè el podia robar, no perquè tingués interès en el propi llibre, i no ho he tornat a fer. Però el conserves encara? Està per casa, en alguna banda, sí. Escolta'm, clar, al marge de les relectures de Melville, Dickens, de Hemingway i altres patums, no? Hi ha aquesta idea fascinant de la cronoliteratura. Hem d'explicar que l'última història té un punt de viatges en el temps, no? La cronoliteratura, que a mi em feia pensar en aquesta idea d'Eliot, crec que del bosc sagrat, de la és a dir, de la relació que té la tradició amb ella mateixa, no? I de com, per exemple, doncs, llegir Joyce modifica la lectura d'Homer, no? I aquesta idea de la inversió de la tradició. Jo pensava més en aquest
miniassaig del Borges, o d'en Borges, que es diu Kafka i sus precursores, no? Que també imagina aquesta... pensa en aquesta idea, és com que inverteix la fletxa del temps, i imagina que quan troba com les influències de Kafka en autors del passat, com per exemple Zenó de Lea, no? És a dir, la influència va cap al revés, no? Llavors, clar, en un conte, com és el cas de l'últim, la teoria de l'iceberg, que parla de viatges en el temps, jo em puc permetre aquest tipus d'influències que no són en el sentit cronològic habitual, no? Sinó que, com que s'està viatjant en el temps, s'està desmuntant una miqueta el que és el curs habitual de la literatura. I ens estem com influenciant i afectant en temps que no toca, que no correspondria afectar-se, no? Perquè la idea és que el que estem fent nosaltres afectarà a les generacions que han de venir, no? I no al revés. És una festa, abans, jo crec que la paraula és molt pertinent, l'has fet servir tu, una festa que convoca pels lectors, sobretot, perquè convoca, en fi, tot tipus de paradoxes temporals, que tots hem també crescut amb això, tant en literatura com en cinema, però a més barrejat amb aquest punt steampunk, no?, de la literatura i de Dickens i Melville, històries que més val que el lector descobreixi, però que en tot cas convoca allà. T'has posat, com deies, el dia de la presentació del llibre, a fer un karaoke amb tot d'autors, no?, i amb lletres una mica delirants, però que a la vegada funciona. Sí. Karaoke, bueno, m'agrada molt la idea del karaoke per això, perquè explica molt bé aquesta cosa de ser molt fan d'una cançó, no? De ser molt fan, llavors, en el meu cas, ser molt fan d'un conte o d'una idea d'un autor i estimar-la tant que la vols fer teva i la vols cantar, no? La vols versionar. I aleshores, quan vas al karaoke, per desgràcia, els resultats poden ser desastrosos, no? Aquí, bueno, en literatura, tenim la sort que no és un art del directe, per tant, intentem allò... Si no ens surt bé a la primera, intentem corregir fins que més o menys queda relativament bé. Jo vull pensar que ha quedat bé. I aleshores, sí, un karaoke... És un karaoke literari. Busco els temes que més m'han interessat i els refaig. Surto a l'escenari una miqueta com a cantar-los amb les limitacions de la meva veu, evidentment. Ah, bueno, tens veu de crooner, podries fer. Escolta'm, si pogués, pensava també llegint-te, si poguessis fer servir aquest tipus de viatges i de moviments a l'espai i modificar alguna obra literària, que tens algun autor, jo aniria això, al XIX... Sí, i... És que aniria a molts llocs. També a vegades penso... És curiós, perquè la idea d'aquesta cronoliteratura em va venir pensant en música. Imaginava un dia, de fet és un conte frustrat que no he aconseguit acabar, imaginava un personatge molt fan de Nirvana, molt fan del Kurt Cobain, que viatja en el temps i el suplanta. És a dir, tipus, dos anys abans de que aparegui el Nevermind, publica un disc que és el Nevermind, no? Què passaria? Si els viatges en el temps permetien aquest tipus de suplantacions, no? D'avançar, que una obra literària, o en aquest cas musical, aparegui abans de temps. No? És una temptació que jo tinc. És a dir, el que passa és que realment viatjaria en molts moments. No sé, viatjaria a suplantar tant Melville com Dickens, m'agradaria suplantar l'Ursula Le Guin, per exemple, m'agradaria robar-li la feina a molta gent. Lewin, que també surt per aquí, ara en parlarem. Home, ja que podem viatjar amb l'Argentina buscant aquest tal Jordi Borges, que efectivament protagonitza el primer relat i el que dona títol al recull, El País dels Cecs, no? I jugant també amb la ceguesa. La coberta és teva, oi, també? Sí. El disseny de la coberta és teva, molt ben trobat. Aquesta ceguesa que també va patir Borges o Borges, costa... Jo crec que ho pronunciarem a la catalana. A la catalana sí. Constantment. El més britànic dels escriptors catalans, no? M'ha agradat molt aquesta descripció, i sobretot hi ha aquesta trobada, a conversa amb el narrador, d'un Borges que és, en fi, és uberreal, és gairebé més real que totes les imatges literàries i personals que tenim d'un escriptor argentí que es va dir Borges. Que potser no existeix, que potser no existeix. Segurament no existirà. Clar, agafo el Borges, que de fet és un dels autors fetits que tinc, perquè quan tenia 20 anys em va trencar el cap, i bueno, faig aquesta operació que és catalanitzar-lo. Senzill com això, no? De fet, faig servir una cita del Tisner, que encapçala el conte, del Lopoto en el vell, en el sentit que el Tisner fa aquesta inversió, no? Imagina que els asteques han anat a descobrir Europa, no és al revés, que els europeus han descobert Amèrica, sinó que venen a descobrir... Llavors, amb aquest conte del Borges, imaginava què hauria passat, és el que es diu un what if, sobretot en còmic, no? Quan es busca com una realitat alternativa, en una realitat alternativa, què hauria passat?
si en Borges hagués nascut a Barcelona i hagués estat un escriptor de Buenos Aires, però perquè l'exili l'ha obligat a estar allà, no? Què hauria passat? I quin tipus de futur literari hauria tingut? Vaig fent sempre una comparació, no?, entre el nostre Borges català, com li ha anat, i mentalment el lector, si coneix una miqueta la trajectòria del Borges, sap que no li ha anat igual, no? Que aquesta universalitat o glòria literària promesa pels bons autors, el nostre Borges no l'ha aconseguit i està mort de fàstic a l'exili. I tot i així té... Bueno, l'exili, que a més hi ha reflexions interessants sobre l'exili i sobre les segones generacions, no? I la gent que s'hi ha de quedar perquè hi ha arrelat i, per tant, ja no se senten exiliats, sinó que la seva llengua és l'altra. És a dir, que a més aquí, i sobre els exiliats i els altres exiliats també hi ha diferents aparicions. En tot cas, clar, jo pensava més en... Més que no pas a paròdia del Borges, que potser va existir o potser no, més aviat, evidentment, homenatge i recreació de tota aquesta erudició. També surt a les biblioteques, també en alguna foto vaig veure, m'imagino un muntatge teu, Jordi Borges, amb una biblioteca... Amb un bibliobús, sí. Amb un bibliobús, sí. Exacte, no? De títols inventats o no... Bueno, no tan inventats, sinó que jo he anat com fent la... transportant, no?, el Borges a Catalunya, i per tant, si era autor de El Alef, aquí és autor de l'Alef. Uh-huh. Si era autor de Ficciones, aquí és autor de Ficcions. Si un conte seu era el Jardín de Senderos que se bifurcan, aquí és ara no recordo el títol, el Jardí de Corriols que forquegen, que dic per allà, no? També exagerant una miqueta, no? Però vaig com transportant les idees de Borges i les mig catalanitzo. Bueno, i sorgeix aquest personatge que és en Borges. Que a més, jo crec que té molta... És a dir, que ell tenia un humor, el que coneixem nosaltres, teníem un humor molt, molt, molt particular, no? I jo crec que en algun moment fins i tot el narrador se n'enfot d'aquesta certa solemnitat, no? Quan diu aquestes frases, que de cop pot ser un aforisme, no? Sí. Sobre l'eternitat o sobre... El temps, sí. Exacte. Bueno, t'has passat una mica, no? Clar, m'enric una miqueta... També per això que et deia que és una lectura com de joventut a la que segueixo admirant molt i torno, però li he perdut una miqueta el respecte, i aquí faig servir un Borges una miqueta patètic en molts moments, no? El meu Borges no és el Borges. I a vegades aquestes, no, aquestes idees que té o aquests, bueno, o aquests poemes en què està pensant, en què està treballant sobre els grans temes, no? Sobre el pas del temps, faig servir un narrador que se n'enfot una miqueta, no? Tot i que després també li foto l'hòstia en el narrador. És que no vull entrar en detalls, no? Però al final tothom surt una mica malparat, no? I no saps si és un conte molt seriós, si és un conte solemne o si és un conte paròdic. He buscat una miqueta que no sigui una cosa ni l'altra. Té, exacte. Jo crec que té les diferents dimensions, les diferents lectures, no? I un punt de tristesa, a vegades, també, la situació desemparada o la relació que té amb diferents personatges, també. I fins i tot un homenatge gràfic que m'ha agradat molt, no? Cap al final de... tu que també t'hi dediques, a la gràfica, cap al final del conte, que té a veure amb això, amb el títol i amb aquesta ceguesa, o amb aquesta invidència que també el va afectar. Pensava també que a la vegada és un homenatge a una impossibilitat, m'imagino, Víctor, com a contista, que és, suposo que als 20 anys et passava més que no pas ara, no? Dius, com escric jo un conte després d'això, després de l'Alef, o després de contes que són, en ells mateixos, tot un món, que tanquen un univers, que s'ha clausurat per un escriptor, no? És que aquesta mala sensació és molt, crec, ara no la tinc, és molt de principiant, de l'actor enamorat, no?, dels seus ídols, la sensació de mai podré fer això, i paralitza per un moment en què planteges mai ho podré fer i què, faré unes altres coses, no passa res. De fet, clar, evidentment, de tot el que ha escrit Borges, a l'Alef és un dels contes que, no sé, que més he treballat, no?, com a lector, i aquí intento refer-lo a la meva manera, eh? És a dir, al final el País dels Cecs incorpora elements de l'Alef o d'aquest Alef. Bàsicament, la idea és que t'hi has de posar i que fins i tot quan intentes mesurar, no?, allò, medir-te amb el geni, bueno, tu t'acaben sortint unes altres coses, no? I te'n vas cap a una altra banda i, per tant, te'n vas a un terreny amb qui no competeixes directament amb el geni que tu dius, no? Sí, jo crec que, per exemple, va ser un dels moments, dels molts moments de lectura del llibre, dius, quina troballa, perquè jo crec que quan Borges escrivia al final de l'Alef, no?, quan arriba aquell racó que concentra tots els punts de l'univers, els espais i els temps, i escriu allò tan meravellós de dir lo que vi fue simultáneo, lo que narraré sucesivo, porque el lenguaje lo es, no? Clar, diu, això és impossible plasmar. Víctor García Tur va i ho plasma en una recreació... Per la via gràfica. Per la via gràfica, potser sí. És l'única, no? Sí. No, clar, quan hi pensava,
És com un acudit, no? Però a la vegada és un acudit molt seriós. Potser per de formació professional, perquè soc dissenyador gràfic, a banda d'oftalmòleg, ja ho sabem, pensava com podia solucionar gràficament aquest problema que detecta Borges, no? Del llenguatge, que és que és seqüencial, no? Que requereix un... No? Aquella, no anem a dos fins que no hem passat per un. I com seria una literatura de la simultaneïtat? No? Com seria possible? Doncs ell la creu impossible, però és possible, perdó per repetir-me, gràficament ho podem solucionar. I de fet ho faig, és a dir, concentro l'Alef, no?, en una sola pàgina i el mostro. Sí, això potser de paraula és molt difícil no? de transmetre, sí, sí. Però estic content que crec que he trobat la manera de, com de refutar la idea de Borges de que el llenguatge seqüencial i, per tant, és incapaç de plasmar la simultaneïtat de l'univers. Refutar, que era un verb que a ell li agradava especialment. Sí, no? Refutar Borges cal un cert mèrit, però efectivament gràficament és possible ser simultani, una cosa que el llenguatge no ens permet. No? I que m'imagino que, a més, tu cap al final apuntes... Jo, esperem que els advocats a Maria Kodama, sí, diguem-ne, no se n'adonin. No ens busquin les pessigolles. perquè estan llançats els advocats de la Kodama. Recordo i recordaràs també el cas de El Aceor de Borges Remake. Que va fer Agustín Fernández Mallo, sí, que el van haver de retirar, el Faguara de les llibres. I l'Alef Engordado també va passar la mateixa història, els advocats van anar de cara. Aquí hi ha un tema molt interessant, que és creativitat i legalitat, no? És a dir, de qui són els materials. Borges, a més, que és un personatge que sembla que ens hagi convidat justament a copiar o a refer materials d'altres, no? Ja només pel conte de Pierre Menard, no? Per aquesta idea de que podem agafar, ell posa l'exemple del Quijote, no? És a dir, repetir el Quijote i que signifiqui unes altres coses, no? Perquè ho fem des d'una altra època i perquè les connotacions o el context és un altre, Borges ens està convidant a fer i desfer a partir de l'obra dels altres. Però els advocats de la Kodama no ho creuen. I quan algun autor s'apropa a l'obra de Borges per fer remakes, com és el cas del Mallo, doncs, hi ha problemes. I s'acaben retirant llibres, no? S'acaben censurant obres literàries que, en teoria, haurien d'estar... En la meva opinió, haurien d'estar... Sí, clarament, no? És el problema d'això, de caure en legalismes absurds que contradiuen la mateixa idea de literatura, la mateixa noció de literatura que aquí, en fi, compareix en molts moments confrontada a aquesta idea potser bastant periclitada del plagi, no? I que cara més el plagi es planteja també en l'últim conte. No? I aquest Marlowe, al final, va reciclar tot de materials grecollatins, no? I de Shakespeare també s'apunta a una teoria particular. Per tant, en el fons estem escrivint coses que fa 26 segles alguns potser van dir millor. Sí, és la idea aquesta de que no hem inventat res, evidentment, no? I que tot el que no és tradició és plagi, no? Que diuen, és inevitable, vull dir, caure en els mateixos temes, que al final la nostra experiència no ha canviat en els últims 20.000 anys, fins i tot, podria dir, no? Per anar-me molt lluny. Ens preocupen coses molt similars. Potser tenim la sensació que tecnològicament hi ha hagut grans canvis, i els hi ha hagut, però hi ha una sèrie de necessitats, hi ha una sèrie de sobretot de problemes, no? Que són molt semblants sempre, i per tant, les reaccions de la literatura són més o menys semblants. I com que la literatura té aquesta cosa d'acumulació, no? Perquè anem acumulant una gran biblioteca, als autors ens és impossible no mirar, no anar a veure com han fet els autors previs, com han treballat els temes que ens interessen els autors previs. I, per tant, anem refent una miqueta. Hi ha, en aquesta idea d'anar refent, no? També diferents lectures, pensava que, clar, Borges pot ser un bon fil conductor, també, a tot el llibre, per aquesta banda, no? Les seves lectures, també, en fi, el recaptador Jing, la seva deriva, que també tenia, la literatura oriental, tu també fas aquí una incursió xinesa, no? En una mena de... amb una àurea de llegenda que podria haver signat un tal Borges. És que Borges havia signat ja una història semblant, similar, i, de fet, l'havia signat apropiant-se-la d'un autor previ, que era don Juan Manuel. Això ho explico al final del llibre. També hi ha una... És a dir, al final del llibre hi ha un epíleg on dono les claus de, al final, quines han estat les fonts d'inspiració o quins són els materials que han anat aparant en el llibre. I explico això, que en Borges, quan fa amb el Bió i la Ocampo, fan aquesta antologia de la literatura fantàstica, agafen un text, que de fet és en Borges, a qui li agrada moltíssim, de don Juan Manuel, un llibre del Conde Lucanor, una petita història. I ja que s'hi posa, no?, i l'ha de transcriure, doncs,
l'acaba refent. Aquesta cosa tenia el Borges, que ja que s'hi posava, no, ja que traduïa, que en aquest cas no traduïa, però intentava actualitzar una miqueta el castellà, doncs això ho podíem millorar, no? I acaba fent un conte que al final sembla que passa com si fos seu, no? Però no és seu. És del, Llavors he agafat aquest conte, que ell ja refeia, i bueno, per dur-lo cap a una altra banda, no sé com dir-ho, l'he xinificat, és a dir, l'he endut cap a la Xina del segle XVIII, i bueno, li he buscat una altra ambientació, tan senzill com això. Però la base, l'esquelet, és el que jo he rebut de Borges, que ja venia de Don Juan Manuel. Passa, després també tenim l'herència de ens ho citaves, de Caleguin, no? Amb una ambientació, en aquest cas, també de mons i paraules i personatges, i una visió llegit en clau antropològica, no? Molt interessant. Bueno, la Lewin era filla d'antropòlegs, i se li nota sempre, de fet és el que se li retreia. Quan ella comença a escriure, hi ha gent de la ciència-ficció dura, no?, que troben que no està fent ciència-ficció, que està fent una mena de sociologia o antropologia en aquest cas, i que té aquest tic molt antropològic, la Lewin el tenia, vaja, i suposo que venia perquè a casa havíem amat el que havíem amat, i les seves lectures eren les que... Jo li faig un homenatge a la Margaret Mead, l'antropòloga, perquè sé, és a dir, no, quan llegeixo, per exemple, de Lewin, la màscara de la foscor, jo hi veig que està treballant amb l'obra de la Margaret Mead, no? L'antropòloga, se li nota. I llavors allà he fet ajuntar les dues idees, no? La Lewin més la Margaret Mead, i que surt aquesta història protagonitzada per una antropòloga, justament. Els textos de la Lewin molts estan protagonitzats per antropòlegs, és molt habitual en ella, que té aquesta tendència. És aquesta meravella que hem après de la bona ciència-ficció, que sovint parlen d'altres, de possibles, pretesos altres mons, t'està explicant moltes més coses dels nostres. Dels nostres. Per mi és la meravella, tant de l'antropologia com de la ciència-ficció, sempre hi vaig a llegir els llibres de ciència-ficció i antropologia, perquè ens fan veure que les coses podien ser d'una altra manera, no? Perquè al final estem com immersos en el nostre món, ens creiem que les coses, no sé, que la família ha de ser sempre d'aquesta manera, no? La família ha de ser, o ens pensàvem, la família ha de ser un home i una dona, no? L'estat ha de ser d'una manera, no? L'economia ha de ser d'una manera, llavors venen els antropòlegs i també els autors de ciència-ficció diuen no, és que les organitzacions poden ser moltes altres. I aquesta és la cosa que a mi més m'agrada d'aquestes lectures, no? Que, ostres, és molt bona sensació saber que tot podria haver anat d'una altra manera, vull dir que al final això és accidental que ho hàgim construït així. És la literatura com a especulació, també, no? Ens ofereix la possibilitat d'imaginar altres realitats possibles, altres mons possibles. Però em preguntava, Víctor, també, a propòsit de l'estructura, és a dir, com caus en aquests gèneres en concrets, en aquestes reescriptures en concrets i en unes altres? És a dir, hi ha hagut, tenim aquí un recull que són 6 històries, però no sé si n'hi ha d'altres que has hagut de descartar o que estan fora part d'una possible cara B. Bueno, jo no diria una cara B, sinó un triple àlbum. Espero poder-lo allò completar. Sí, tinc més històries. Una ha caigut, de fet, una era que era molt llarga i no he estat capaç al final d'afinar-la bé. Ha caigut, però... Clar, és com un exercici que he fet amb molts contes, és a dir, reescriure idees d'altres o contes d'altres. I aleshores espero que en algun moment pugui fer aquesta... També ho dic en l'epíleg, no? Que veig que això és com un primer llibre d'una trilogia de contes on estic reelaborant materials d'altres. I sí, han caigut alguns contes que podien haver anat per aquí, al final no ho hem vist clar i no estan allà. I trobo que al final bueno, li fa bé al llibre. M'imagino que no has estat mai un lector passiu, perquè ara estàs explicant això i t'imagino amb llibret o sense, però llegint un conte i pensant les possibilitats narratives que encara no es poden estirar de fils diversos o que, en tot cas, ja sigui versionant, recreant, o que a partir d'aquí puguis, de la mateixa manera que la història de la literatura, a vegades han agafat un personatge secundari i n'han fet un spin-off, per dir-ho així, no? Per mi, la bona literatura, o la literatura que busco, és aquella que, tal com estic llegint, vull tancar el llibre i anar-me'n a escriure, perquè allò m'està engrescant moltíssim, m'està disparant les idees, no? Ostres, jo això ho estiraria per aquí, ho duria cap a una altra banda, jo això ho referia perquè... sí, soc un lector molt, no sé, de mirar què passa per allà dintre i d'engrescar-me molt, a veure si jo també puc tirar, no sé, tirar una d'aquestes idees i que acabi sent un conte, no?
et passaven 20 anys amb aquest tipus de veneració literària cap al Borges, dit a la castellana. T'ha seguit passant, diguem-ne? O ara tens alguns fars que t'il·luminin quan llegeixes? O han caigut els mites? Crec que, no, crec que m'està passant una cosa. Suposo que és habitual que cada cop... I, de fet, crec que és com una idea també d'en Borges, i suposo de molts altres, que hi ha unes lectures, hi ha una època en què estàs tendre i aquelles lectures jo diria que et destrossen, no et marquen, no, et destrossen, és a dir, t'entren d'una manera que després és impossible de... no tornes a tenir això. Jo ho vaig buscant, això, com es diu, els tranquis, el dragon, ah, no ho sabré, els tranquis, estan buscant sempre el recuperar la sensació del primer pico, no? Doncs estic buscant d'alguna manera, vull recuperar literàriament aquella supersensació, i crec que no podré, no? Que hi ha una edat en què t'afecten les lectures d'una manera que després ja, bueno, estàs més, no sé, tens més bagatge, no sé què és, l'edat, el que sigui, sóc un altre tipus de... Que ho ha sigut de sorpresa, tal vegada, no? Potser és això. Però recordes així l'última troballa, diguem, l'última vegada que et va passar? Ostres... No, ja, clar, més que amb autors em passa amb... Hi ha llibres cada cop, no?, que et sorprenen, evidentment, no? Però un autor, clar, autors... Un autor que cada cop hi volta... Clar, en textos sí que va passar, no?, perquè ja anem fent una feina molt ben feta, no? Però allò d'imprimir la foto d'aquell autor i penjar-la allà a casa, això ja no... Clar, ja no passa. Crec que tenim una altra edat i va diferent la cosa. De moment podem imprimir, perquè no seria plagi, sinó recreació, La coberta del País dels Cecs. Cap problema. Un llibre que l'altre dia llegia el Marc Pastor, com escriu el Víctor García Turquín, enveja, i cosa que crec que podem subscriure, és un llibràs, són grans històries que, a més a més, ens porten, això que tu deies, a voler no només escriure, sinó llegir, a seguir llegint i seguir descobrint de tots els fils i d'aquest festival de literatura que ens has ofert. Per tant, gràcies, Víctor, i fins una altra. Merci a vosaltres. Que vagi molt bé.